Quin dia més perfecte. El sol brilla, les bruixes se pentinen i la ser trencades al cor de tots els balears. Tu, tens un piti. No tinc cap piti, però si el que voleu és un cigarret, de ben segur que qualque ciutadà amable n'hi oferirà un. El Pau. M'estàs vacilant, o què? No sóc cap call d'indi, ni cap indiot, i no el vacil, però tampoc faig burla de vos. Quina ràbia, tio. Tu vols pillar, no? No puc suportar la vostra violència verbal. Jove delinqüent, no se diu tio, sinó el lot. I no és pillar, sinó rebre una pallissa. Tu ets el capità Llengua? Feia molt de tiempo que te volia trobar, tu. Tinc que dir-te que ja som... El teu arxienemic, el comte barbarisme. La meva missió és dir barbarismes i aportar masculinitat a la llengua catalana. Quina il·lusió! Un arxienemic! T'avançaré, capità Llengua! Fustazo! Traje! Chaleco! No te serà tan fàcil! Quin plaer! Vestit! Guardapit! Frontal! Seguro! Acantilat! Refregar! Assegurança! Penya-segat! Vos parla la policia. L'exhibicionisme i el friquisme públic estan paralitzats en aquesta ciutat. Quedau arrestats! Caram, ens han pillat, tenim que pirar-nos. No se diu friquisme, sinó comportaments peculiars. I sí, han de partir, però no ho dubtis. Et venceré. Ni en ses teves passadilles. Volverem a veure'ns. Ja!